Estem de enhorabuena. ¿qué tal Bona Nid en Minguts a este casal que me inauguró hoy así a Telesafor, a la televisión de Gandía y como marca streaming, telesafor.com, Un casal impresionante en el que hoy inauguré, yo creo que en el mejor yo un voy enfero en este spy museístico del Museo Faller de Gandía. Un jockey que a la comunidad valenciana y que tenemos el honor de poder eh, inaugurar el programa a. El presidente de la Federación de Falles, Comno. Gracias a Telmo Gadea por estar esta mitad de nosotros. Telmo, mol, bonanit, bemingud. muchas gracias, José. Al casal de todos, porque este es. no sols el casal de la Federació de Falles, sinó el casal de, de tota Gandia i pràcticament de tota la comunitat valenciana. Un orgull. Efectivament, com bé tu dius, no, no sols és el, el, el casal dels Fallers, és també el, casal de tota Gandia perquè bueno, fins a fa 4 o 5 mesos eh, vam estar durant 6 mesos vacunant a la gent en les nostres instal·lacions. No? I, i això demostra la vocació que té aquest edifici de ser un edifici suprafaller, en el sentit de que volem que, que tot el món Eh, que s'apropi a veure la nostra col·lecció museística, disfruta i gaudisca de les falles, però també que les nostres situacions servisquen d'un complement cultural important per a la ciutat. Uh -huh. eh, després parlarem del museu, però abans eh, volem anar un poc al passat amb tu i recórrer un poc la teva trajectòria sí, a la Federació de Falles. Vas a començar jove, ja fa uns anys que estàs així. Eh, la teva experiència, el teu bagatge al món de, de les falles en la Federació. Eh, vull que me'l resumisques, és, és a dir, en els teus pros i en els seus contres, en tot, però a nivell personal. Bé, bueno, resumint, jo vaig entrar en l'executiva en de la Junta Local Fallera, que és com es deia aleshores, en, en, en el mes de maig de l'any 99, i, Se diu pronte, eh? Sí. I, bueno, vaig entrar de la mà de Tomàs Femenia, que era en aquell moment el president, i després vaig estar en l'executiva de Jesús García també, després vaig estar en la de Pepe Lloret i finalment eh, després em vaig presentar a president i, i bueno, pues, en aquell congrés faller finalment vaig ser triat per les falles, era la, la possiblement l'única volta que se faria de manera per sufragi universal d'aquesta manera que se va fer i bueno, ja portem eh, set anys de, de president. I bé, bueno, set anys que jo crec que han tingut unes satisfaccions molt importants, però també han sigut jo crec que els més durs de la història recent de les falles. I s'ha bueno, eh, s'assumís que en resignació però realment té molta força per a continuar eh, poder eixir d'aquest pou que, que ha significat aquesta etapa. Clar, eh, el que volíem matisar sobretot és la tasca no? que es fa des de la Federació de Falles, perquè pareix que no se faça, ja, no? però sí que hi ha molta tasca, hi ha molta, molta gent al teu voltant, un gran equip de gent i un esforç molt eh, grandiós no? que feu pràcticament a diari per aportar eh, tot el món de la festa i aquest museu endavant. És a dir, és el que m'agradaria saber, no? i aquesta tasca que no es veu. Sí, el meu amic Juan Martí, que és el president de, de la Falla del Prado sempre diu això so, que és treball de fontaneria, no? I, I, és cert, no? perquè al final en aquest edifici que són les falles n'hi ha coses més, més justoses, més lluïdes, tasques que fas, treballs que fas en les que bueno, pareix que, que, que el teu treball està a, en, a la vista de tots. No? Però així sí hem patit molt estos últims, especialment estos anys que jo estic de president, que hem tingut que fer molta feina de, de fontaneria, de, de la que no es veu, de, de, de fer moltes tràmits burocràtics, de fer moltes coses, que bueno, no sé si la història ens recompensarà per tanta tasca que hem fet d'una manera silenciosa i, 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 discreta, però bueno, al final tot això és un engranatge, al final és un puzzle, tot és important, eh, fer les tasques més, bueno, més ordinàries i més quotidianes són importants i les que hem fet nosaltres també jo crec que des d'una manera, en algun moment jo crec que molt eficients, de, d'eixes de, de que diuen de fontaneria, no? que són les que no es veuen, també algú les tenia que fer i bueno, ahí hem estat. Però el, i el moment, quin és el moment, perquè és segur que hi haurà un moment en el que per a tu, a nivell personal, sobretot, eh, dius, sí, me compensa. Me compensa tota aquesta feina, me compensa tot el que he viscut, he tingut que, que entre cometes, patir, no? Perquè hi ha vegades que les coses no són fàcils, no? Sí. bueno, jo finalment sempre dic que me quede en, en, les persones. Al final ha hagut moments realment molt, molt importants. El de aniversari del Museu Faller, que va ser en 2018, jo crec que va ser un, un, un dia històric. Ara els nostres companys i amics de Foment han aconseguit que, que el, el rei d'Espanya siga el president d'honor del seu aniversari i ja ho van aconseguir nosaltres eh, fa quatre anys. Són aquests moments en els que són moments xollosos, no? eh, pero al final això passa, al final és un dia, són dos dies, és una setmana de festa, però jo me quedé en la quantitat de gent que he mm -hmm. pogut conèixer de una manera eh entrañable i de una manera, bueno, eh, jo sempre dic lo mateix, és a dir, jo me vaig jo estava en la xunta en aquell moment i me vaig casar en la fallera major d'aquell any. Mm -hmm. Al final eh este este al final les falles són una font de relacions personals. Alguns no hi bé, ve, altres sí i jo me quedo en les que han eixit bé, que són les relacions amb les falles dels majors de Gandia, amb els companys de la Junta, amb la gent de l'Ajuntament, amb molta gent que realment he fet teneix ells una relació mm. entranyable. És a dir, que hi ha que quedar-se amb la gent que te suma, al sí, cap i sí. a la fi, és sí. el, la, I, el, el, el i, que i, poden definir. No? Intente no pensar en els, en els moments roïns, perquè també han ha hagut una cabassada, i intente no pensar-los, perquè si no me tornaria boig, sinó que intente ser massa, un poc més positiu. De fet, no anem a parlar de Covid, no anem a parlar de pandèmia, anem a parlar del futur de les falles. El futur de les falles passa per este museu, no? és l'epicentre neuràlgic de la festa que hi ha que mantindre, que n'hi ha que, que tirar-lo endavant, no? Imagine. i vosaltres ja teniu un poc eh, el plantejament, no? com, com es pot eh, fer d'alguna manera, com teniu la fulla de ruta per a que eh, l'Ajuntament, el recolzant l'Ajuntament, per supost, eh, endavant amb tot el que comporta. Sí, efectivament, jo recordo que fa pues, doncs això, quatre, quatre, anys, en el moment del desè aniversari, jo crec que vaig dir una frase que era, era pràcticament una cosa així, no, que un repte va ser projectar-lo este museu, és a dir, va haver unes persones històricament que van decidir i es van tirar avant en a fer este projecte. Eh, un repte va ser construir-lo físicament, és de, a dir, si n'hi havia una comissió d'obra, ni havia un president de la Junta, ni havia un, unes persones tècniques que estaven en el repte, i un repte és mantindre-lo també, perquè al final això és una instal·lació pública en el sentit que és una instal·lació en què passa moltíssima gent i, i, una instal·lació que ja voldria en alguns pobles tindré bueno, aquestes infraestructures que té el Museu Faller, però al mateix temps és molt difícil de mantenir, de despeses de personal, de llum, de tècnics, eh, Bueno, no voy capurridos, pero en en definitiva eh el futur d'aquest edifici ha de estar lligat a l'ajuntament de de Gandia, perquè bueno, perquè a la posta va ser el primer compromís que se va fer, el primer compromís que s'eva que se va que se va a agarrar, quan se va a fer este museu, va ser de que el i, i les falles estaven com uns en això. Les falles han complit la seva part. L'ajuntament deuria ja de posar se les piles, deuria ja de prendre pues, eh, pues agarrar el bau per les banyes i d'alguna manera definitivament involucrar-se no? involucrar eh? decididament en eixos compromisos, també compromisos electorals dels grups polítics que van agarrar no fa tant de temps, les eleccions van ser fa tan sols dos anys, quan és un moment electoral és molt fàcil dir nosaltres estem al vostre costat, nosaltres estarem... Però després pareix que això el temps va diluint-ho. Ara ja, després de, de la Covid i de la pandèmia, aquest edifici necessita d'una acció decidida, primer dels i falleres de Gandia, Exacte. però després necessitem no que d'una manera ferma eh, l'Ajuntament se comprometa ja amb el sosteniment i amb la viabilitat d'aquest edifici. Perquè què li diries tu a les falles, que, que són les principals eh, beneficiàries i també deudores, no? És a dir, al final, aquest museu és un poc la controvèrsia, no?, que té. El museu, al final, i jo crec que en aquests set anys que porta el president, he intentat, eh, ho he intentat, eh, no sé si ho he aconseguit, perquè cada un eh, eh, té les seues limitacions, no? però això no és la casa de les falleres majors, això no és la casa de la Junta Local Fallera, això no és el casal de la Junta, això és l'edifici de les falles, de tots els falleres, des del primer fins a l'últim. I una mostra d'aquesta forma de pensar és que, per exemple, sabeu que tenim, eh, durant uns quants mesos tenim presentacions a les falles, ens hem, hem, hem enfocat sempre, bueno, va fer fa tres o quatre anys també, una sèrie d'instal·lacions per a que les falles tinguessin les màximes comoditats en les seues presentacions, que quan vingueren sentiren que això és sa casa, que tingueren facilitat per a fer coses, que tingueren més serveis en el museu des que tenien, pues, però no per res perquè antes no se feia perquè no n'hi no havia voluntat, sinó perquè al final l'ús de l'edifici te dona també el pas del temps la i la te llum, te dona les necessitats possiblement quan se va fer això no se necessitaven fer algunes coses que després el temps i la praxis ens diu que sí que feien falta. ¿vale? Hem estat ahir i el meu desig és simplement que, que els fallers no veguen això com una cosa independent, com un edifici del que no són propietaris, un edifici que sols es costa diners i es dona problemes. És un edifici d'ells i que es té que donar satisfaccions i serveis. És com un annex al seu cas al faller, no? Mm -hmm. eh, parlem de festa, eh, Telmo. Parlem això és el que més m'agrada, perquè jo no me vaig presentar a Presidente, eh, como si de, de, para ser un administrador de, de una empresa en una finca, me vais a presentar a presidente porque lo que volvía a hacer era. Festa Fallera. Exactament, és que és l'objectiu, no? Exacte. Parlem de festa perquè ara sí que arriba el 75 aniversari de la Federació de Falles, eh, un any molt especial per a les Falles de Gandia, en el que bueno, vosaltres ja esteu organitzant, heu fet diversos events, com sa Falla en la platja de Gandia, i se sopar de les Falleres Majors, però continua, no? Continua la festa i la programació. Eixe dia, veus, són eixos dies en els que jo sí... Que... Bueno, eixe compensa, podia... no? Eixos dies compensa, la veritat, <laughs> perquè eh, eren més de 60 les falleres majors que s'havien reunit allí, algunes no se feien des de feia, des de feia moltíssim de temps. I la tasca de convocar-les a totes reunir... Sí, efectivament. Mm -hmm. Els membres de la Junta Local, que han estat, sobretot, en els darrers 25 o 30 anys, alguns no s'havien tornat a veure des de que van deixar l'executiva de la Junta, que això és una curiositat, no? que, que pot ser que no te, no te cruces en ningú pel carrer en, en una temporada. Exactament. I, però, però, efectivament, jo crec que va ser molt entranyable. Van reunir, ja vos dic, més de 60 falleres majors, més de 80 membres de, de les anteriors executives, els alcaldes de la democràcia, tots els regidors de falles, excepte l'Àntara, en Marcel Liginer, que va, ja, ja va faltar. Vull dir, va ser un moment, jo crec que, en aquests dies sí que compensa sí el president tota, tota la de la Federació la feina, de Falles. No? Sí. De cap, de... Enca, encara que, ja vos dic, que ens va costar molta tasca reunir a tota esta gent, complir els protocols sanitaris, Cremar una falla, tirar una mascleta, tirar una fiesta nocturna. Si era difícil, me ¿no? Sí, en, en sí, la, sí, sí. En la de la pandemia, etcétera, etcétera. Un, un gran espectáculo que va a ser ese, sí, sí, ese día, en especial el 75 aniversario. A mí se de la falla y, por supuesto, el insisto par de gala, que va a ser increíble. Eh, pero ya me actes ¿no? Programas. Tení programados cuatro cosas, yo creo que son centrales, pero que, bueno, ya sabemos, el COVID es lo que nos marca un poco la agenda, ¿no? Eh... Jo crec que una de les principals és eh, l'edició d'un llibre que està, bueno, està calent, estem treballant en ell que, que no volen que coincidisquen les falles en la temporada d'aquestes falles, però que hem passat falles, possiblement, entre falles i la Setmana Santa, o immediatament després de la Pasqua procedirem a la seva presentació, que és un llibre que tractarà els 25 anys últims de la història de les falles, complementarà el primer volum que es va fer eh, en l'any 97, que era el cinquentenari, i ara farem aquest segon volum en els últims 25 anys. Estem preparant una, una, una exposició d'indumentària, jo crec que molt interessant, d'indumentària sagallera, sobretot de estos de arres, también 25 años, pero meses ya. Y después eh, yo creo que para, el día, para las 10 de falles mmm, tenéis que tener alguna alguna sorpresa, no pude desvelar los moldes, no, pero, pero me agradaría sobre todo que el día de la ofrenda amarilla de, de los gran Gandía Eh, responguera com es mereix, les falles respongueren com es mereix a, a, una, a una efemèride tan important. Uh -huh, perquè ho hem comprovat en les falles de 2021, que se poden fer en totes les mesures de seguretat, per això esteu treballant la Federació de Falles i tot el vostre equip per a que tot, eh, com va dir, perfectament, sense cap problema i d'una manera tranquil·la, sense cap sense tipus de... Al final eh, tenim dues opcions, o ens adaptem a, a la situació pandèmica, ens adaptem a la norma en cada moment, complim els protocols sanitaris ho parem. I jo crec que les poblacions, bueno, és un, una opinió personal, no? les poblacions que en algun moment van decidir no plantar falles en setembre i ajornar-ho fins al 2022, fins a aquests mesos que venen de març, jo crec que se van equivocar, a la vista està. Jo crec que en dia va tindre una, una actitud activa i proactiva per a salvar el món de la festa, per a saltar els negocis, les empreses, els artesans, els autònoms que es dediquen a viure d'aquest motor econòmic que són les falles i després Bueno, la gent em no, no, és que les falles de setembre seran un desastre, no podrem fer res i no valdran res. I a la vista està que en totes les limitacions, en tot el que suposava una calor sofocant en el mes de setembre, en tot això, pues, se van fer unes coses dignes i al final, este temps eh, ben marcat per aquesta tragèdia i per aquesta pandèmia, o ens adaptem... Adaptar-se o morir. Mm. I a què animar també? No? A la gent que eh, en algun moment eh, ha abandonat eh, la seva falla per circumstàncies que tornen a poc a poc. Que vagin tornant, no? Sí, són si... so, moltes. Són moltes persones. Però no que la abandonat la falla, paguen la quota, continuen estant. Però efectivament, quan, una, quan les falles necessiten la màxima aportació dels seus fallers i dels seus components, és ara. Vull dir, eh, ara... Són es que moments tenim, difícils. Claro. Estos moments, possiblement, bueno, jo toque madera, però espero que ningú es torni a veure mai més, no? ni en el tema sanitari, però bueno, si parlem de falles, estem parlant del, del tema faller. N'hi no? ha fallers i falleres que han dit, bueno, anem a frenar i quan torni una altra volta, pues, la normalitat, tornarem a, a baixar, a ocupar càrrecs, a traure les xiques de falleres, ja, però les, les falles pues, necessiten a tots ui hmm. no podem el, el no misace, no, no, po, no no podem esperar-nos a que a que passe de así, 6 mesos un any o 3 es les estarà. falles necessiten sobreviure i continuar i això sol ser fàcil si la massa social continua eh, col·laborant en la comissió. Aquest és el missatge que, que donem des d'ací, Telmo, a la Federació de Falles. I ja per acabar, Telmo, eh, el llistó està molt alt. Eh, quin és el futur de Telmo Gade al front de la Federació de Falles? I se pregunta, anava a caure, era d'examen. No, però és molt fàcil, l'està Jo eh, tinc el temps tassat eh, i quan acabo de ser president, faré una de les coses que més m'agradarà, que és tornar a la meva falla, que és la falla de, de Corea, veure com els meus xiquets i les meues xiquetes eh, disfruten del casal. A mi anar al casal divendres a sopar és una cosa que m'entusiasma i que no puc fer, perquè sempre, mm. perquè, perquè sempre estic liat en altres coses, no? I seré. un faller mes de apeu pero eso que digo no, yo cuando acabe me retire de los fallos, no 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 no, yo lo que ya me toca descansar de cargas de responsabilidad, pero es ahora cuando me apetirá hacer las cosas de las que disfruta todo el mundo, de las mes ordinarias, de las mes rutinarias, como eso para en el casal jugar una partida de cartes, hablar en esa mix y cosas como Yo creo que, e que e la la familia también va ¿eh? a No, ¿Sabes <laughs> lo que pasa? Y yo tengo una una cosa bueno a favor que es que el, el, el que es el mens fire de casa es yo. La me he guardado a nadie, es más chiquet, son más fallos que yo. Bueno, y a, a Y a, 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 a los años no tengo ningún problema, compañía, porque, porque tengo una compañía. Deluxe, eh, Telmo. Así o dicen, pero Nema conocer un poco mes intensamente, mes personalmente, mi jordita Telmo Gadea, presidente de la Federación de Falles, en estas preguntas que Anema Ferli hacía al casal y que Nema aprovechar para profundizar un Pokémon mes en la tuya vida, si el París. Ah. En París fenomenal. Pues Anema ya. ¿Una serie? ¿De veridad, Sí. Eh, ahora está en Movistar Plus, las chicas de oro. Una canción, yo creo que de loquillo, feo, fuerte y formal. que me definís, Molvé? ¿De me quede para mí? Pues bueno, estante en la Federación, ese mmm, good pare, es me casat y aprobato en esa posición. Es decir, que todo lo que FETA tiene he importante en la vida, en la nueva vida estaba dentro de la Federación de Falles. Eh, Ladraba. Pues yo creo que París bien vale una misa. Eh, yo soy un de radio. pues possiblement jo crec que el, que el, que el aniversari del Museu Fallet jo crec que va ser un, un, un dia grandiós. Un viatge? Eh, estic tots per fer. No he fet pràcticament cap. És es que he fet, eh, els van fer de nòvios. Ara me queden, estic esperant que els meus fills siguin majors per poder fer-los, és, es és que, es que ens hem perdut. Eh, primer Pare Noel i després Reis Max. Eh, a banda de la Covid, que per supost, és una cosa recurrent, jo li desitjo a la gent que s'esforcen ser feliç. Bueno, ahí en Conegut un poco más profundamente a Telmo eh, Más sorpresa lo de la canso. Eh, Molve, ¿no? Eh... Es que yo. La música para mí me va a acabar en el año 2000. La música. Mira que tú ves de, del mundo de la música. Es a decir. El... La música clásica es lo meu. Es lo teu. Pero el rock y el pop y todo eso, yo a partir del 2000 ya no me achanto a Vas para no, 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 no tengo ni idea de lo que pasaba. A partir del 2000 no se <laughs> De nuevo, gracias por haber verte este casal a nosotros, haberlo inaugurado y a mes a mes así, en este Spy Museísti, que recomanen que la gente venga, venga que eh, crida, crida y facha una reserva, se pueda pasar por aquí. Efectivamente, sin, sin ningún problema, estaré encantado de recibirlos. si no, la página web del Museo Faller seguro que tendrán invento, te les Ahí está todo. Muchas gracias y, por supuesto, molta suerte en, este, en estos falles que están a punto de comenzar, que queden apenas dos meses, meses de dos meses, y que, que vaya a Molbe, que te lo gaudis, que es moltísimo. i per supost que t'esperem per així si per el casal. I tu saps que tenim en 15 dies llargs una cita... Bueno, jo no. Tu tens una, tu tens una cita... Una cita important també Una, en el món un, de les falles. Eh? Un moment únic que segur que vaig a viure, moltes gràcies a més a més a la Federació per confiar no, en no, mi, és... un moment increïble que, que vaig a viure. Gràcies, Telmo, i a tots vosaltres. Ara anem a rodar per aquest espai museístic perquè val la pena, per a fer un poquet d'apetit per a que vinguen i que poden, puguen, comprovar eh, de què està fet i de què, en què consisteix. Després tindrem a Cristina i a Clara, les doy el mayores de Gandía, que también van a estrenar el Casal en Los Álvarez y Molmes, no se vayan, De seguida este más Ya este más y de nuevo en todos, nosotros, en todos vosotros, en esta segunda parte del programa del casal que me estrenó a Telesafor, un casal en el que esté mateix como no podía ser de una otra eh, forma, el Spy Museístik del Museo Faller de Gandía. Teníamos nosotros para inaugurar a este casal a los dos majors Mayores de la Ciudad de este año 2022. Clara Tortosa y Cristina García, ambos estarán nosotros en la inauguración del programa, pero, por supuesto, Fer de. eh de inauguració feixa gran inauguració de del programa i anemam anem. amem a elles Clara, Cristina, eh, benvingudes a les dos molt bona nit. Bona nit. Com esteu? Molt bé. Què tal? Bueno, estem en un lloc increïble, jo crec que ho puc dir i atrevir-me a dir que és un dels més bonics que hi ha a la comunitat valenciana, aquest espai museístic del Museu Faller de Gandia. Hem vist fa no res unes imatges eh, de, al detall de tot el museu. No sé a vosaltres quina opinió teniu d'aquest museu. L'havíeu vist? Havíeu estat ací? Eh, no sé, Clara, per exemple, eh, havies estat? Havia ensenyat en el col·le este, este museu? Eh, sí, si... Lo he visto mucho con fallas, con de Reina Falla, de fallera Mayor, de ¿Y, todo... Y si tuvieras que elegir algún muñeco, eh, ¿has visto alguno que te haya entrado por...? ¿O oh, te quedas con los tuyos de, de tu falla, que, que su, supongo que serán muy bonitos, ¿verdad? Este año no he visto ninguno. No has visto ninguno, bueno, pero alguno tienes en casa seguro. Lo tienes ahí bien guardadito, de recuerdo, ¿no? De, de tus reinados. ...imagino que sí... ...Cristina, tú en el tu eh, imagine que también habrás visitado este museo... ¿no? ...¿qué le paréis objetivamente... No? ...desde fuera, ya no de fallera... ...sino como ciudadana de Gandía... ...o tal vez como visitante... ...¿qué te parece este Spy museístic? Bueno, a mí me parece que tenemos un... ...un, un museo que es, es espectacular... ...que no todas las localidades... ...pueden decir que lo tienen... Eh, y, ...y realmente es de interés turístico... ...porque... porque cada detalle, cada muñeco, cada traje que hayáis puesto. Eh, cuando te enchufas en la mascleta, es, es una barbaridad. La verdad es que es espectacular. Recomendamos ¿no? que vengan a Por gente. supuesto, que vengan, que vengan y que no se lo pierdan porque es un espectáculo. Mm. Con cita previa, llamamos y venimos y lo visitamos. Vale la pena. Cristina, Clara, vamos a empezar. Vosotras tenéis una peculiaridad, ¿no? que sois madre e hija. Es una, una cosa muy importante que nunca se ha visto aquí en el mundo de las fallas en Gandía y prácticamente en la comunidad valenciana. Eh, desde fuera, ahora que ya lleváis algún tiempo de reinado y habéis Visitado otras poblaciones, imagino que la gente se sorprende, ¿no? ¿O qué os dicen? A ver, al principio, eh, realmente yo cuando más miedo tenía era cuando nos iban a presentar. Cuando vinieron ya, nos presentaron y vinieron las presentaciones de Clara y la mía, pues sí que nos decían, ¡ay qué curioso y tal! Pero ahora parece que la gente lo ha normalizado mucho y, y la verdad es que, que están encantados. Que le, todo el mundo, bueno, claro, a ver, a mí no me van a decir me parece feo no me gusta no pero todo el mundo realmente se ha volcado y les dice que nos dice que es precioso Una cosa pero, y realmente es que es precioso. Es precioso, lo estáis viviendo. Eh, os entrevistamos mi compañero Daniel Argui cuando empezasteis. Eh, apenas eh, habíais empezado, ahora ya llevamos, llevamos un tiempo eh, que ya tenéis un poquito de bagaje en esto del reinado. Clara, en tu caso, eh, estar al lado de tu madre, esa confianza, ¿no? Pero también imagino que eh, tendrás momentos en el que ella no te pueda acompañar. ¿La echas de menos o cuál, cuál es eh, ese sentimiento que, que te crea no estar cerca de ella? Sí, hay muchas presentaciones de que nos separamos. Porque... Que nos vamos fuera, pero también están muy chulas y las disfruto todas porque cada una es única. Claro, y cuando llegas a casa, imagino que le cuentas todo a tu madre, ¿no? Bueno, a tu madre, a tu hermana, a tu padre. ¿no? Pero imagino que en concreto, ya de tú a tú, a tu madre, que es tu compañera de reinado, sí que le cuentas todos los detalles. ¿no? Sí, le cuento todo y ella no me lo cuenta a mí. Uh -huh. Y Cristina, le tocas la teua experiencia des, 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 después de estos meses de reinado. ¿Quién está siguiendo? Es decir, ¿qué momentos está recordando más ¿O, o qué es el que me está agrada ¿no? en el Paz de, del Tems? Pues me gusta mucho eh, eh, cómo nos acogen donde vamos. Es muy bonito eh, sentirte, vas a un casal, eh, vienes a una presentación de, de cualquier otra falla y, y te acogen. Te. te eh, te tratan súper bien, eh, te tratan con mucho cariño uh -huh. y, y es una es muy bonito. Uh -huh. Es que es, es sentir, es diferente, es diferente. Imagino que las fallas de candida pasa lo mismo, ¿no? Eh, habrás notado el cambio, ¿no? De, de, de estar en tu falla siempre, ¿no? A, a ya conocer a más gente. Eso se habrá pasado a las dos, ¿no? El, el conocer a, a más volumen de personas que, que os reconocen por la calle, que os felicitarán, imagino, ¿no? Y que, no sé, será todo como mucho... Muy, muy llevadero y muy, muy bonito al mismo tiempo, ¿no, Clara? Sí, he conocido a un montón de personas que me encantan y que nunca les olvidaré. Claro que sí, porque imagino, eh, tanto a una como a la otra, que la gente os responde, ¿no? También os, os, os traslada el cariño, ¿no? Imagino. Es lo que quería decir muchísimo, es que da igual la falla donde vayas, eh, las personas que estés, en cualquier acto que acudas siempre tienen un, un, una palabra de cariño una palabra de, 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 de calor y, y es eso es te sientes espectacu espectacularmente bien es que es precioso gratificante ¿eh? sí es muy bonito o sea, que Podríamos resumir que estáis viviendo un año inolvidable sí Uh -huh. Diría mil veces sí, no, no lo tenía claro al principio, pero... Claro, se te va a preguntar ahora. Sí, sí. Es decir, eh, llega el momento de decir sí porque te proponen una cosa tan importante junto a tu hija, que es algo maravilloso. Ese momentazo no lo visualizas igual antes que ahora, ¿no? Imagino. No, la verdad es que no. ¿Qué es el que cambia de, de, de un tiempo a otro? Es decir, ¿qué es el, lo que ha cambiado? Pues el cariño de la gente, la aceptación. Y, y el, el adelante, eres una valiente, estamos contigo. Eso es lo que ha cambiado mi, mi, mi manera de pensar, el cariño de la gente. Lo matizamos eh, mayúscula porque es un poco lo que se os queda ¿no? de, de todo este tiempo de momento. Sí, sí. sí. Uh -huh. Y llega a vuestra presentación, un día muy importante. Eh, bueno, antes de la presentación llega la de maná, ¿no? que también es un día bastante importante. Eh, recordamos que tanto Clara como Cristina eh, fue increíble, fue un momento único. La primera vez que se hace una eh, de Mana unida, fusionada, eh, las dos juntas. Eh, contarme un poquito, ¿cómo viviste ese día? Yo, fue uno de los mejores días de mi vida y lo repetiría. Una y mil. <laughs> Toda la gente allí en el Palau Ducal eh, Esperando vuestro sí eh, Vuestras reinas, presidentes Es decir, el mundo fallero de Gandía ¿no? ¿Ese día qué significa un poco para vosotras, Cristina? Pues es el, yo creo que es el día que, que te das cuenta Que realmente es verdad Que está pasando todo, que no es un sueño Y, y, y es el día que pones los pies en el suelo y dices sí es, esto es verdad. Ahora sí. sí. ¿no? A partir de ahí ya la agenda empieza a, a ponerse volumen. Y vosotras, ¿cómo lleváis esto de la agenda? Clara, tú lo puedes combinar bien con los estudios. Eh, tu madre también, imagino. ¿Cómo lo, ¿Cómo lo combináis? ¿Cómo lo hacéis? Sí, yo, yo lo puedo combinar muy bien con los estudios. Estoy sacando muy buenas notas y sí. Tenía ese dato ya que, que Clara es, es muy buena estudiante. Llega el día de la presentación. Resumirme rápidamente, ¿qué es o con qué os quedáis en ese día? Pues yo con la de Clara, sobre todo, porque a ver, la mía también fue emocionante, verla pasar por la pasarela. Este es tu, momen tu momento que... Bueno. Eh, sí, verdad. Era lo que esperábamos, era lo que queríamos. Ya, imagino que en tu presentación iría más relajada, porque ya el groso no, lo viviste el día anterior, ¿no? También. Pero en la mía, digo, madre mía, <laughs> con lo torpe que soy yo, <laughs> digo, como de un traspieso o algo, pero no. Pero viste que salió todo perfecto al final, es decir... Que... Sí, en la mía me quedo con el momento de estar pasando la pasarela, mirar a Telmo y verlo emocionado. Uh -huh. Y eso fue también precioso. Sí. ¿Y Clara? Yo, cuando me subieron a la pasarela, vi a toda mi corte, a toda mi familia y todo. ¿Y a tu madre? Sí, ya. <laughs> bueno, y ahora sí eh, llega el momento final, la recta final. Queda todavía el pregón y las gridas. Queda todavía momentos tan importantes como la gran semana fallera. Eh, muchos actos, muchos, muchas eh, todavía presentaciones por delante. Eh, ¿Qué es lo que más esperáis con, con ansia? Imagino, no sé, ¿en la semana fallera quizá o... A ver, Clara, pr primero Clara. Yo tengo mucha ilusión para la crida y para pasar las fallas con mi madre y mi corte. ¿Te lo sabes de memoria ya el discurso de todavía no? Bueno, falta poquito. Clara, ay, perdona, Cristina. Eh, como qué es lo que esperas de este, de lo que queda de tu reinado ya? Pues no perderme nada. Espero no perderme nada, vivirlo todo intensamente porque ya queda escasamente dos nada. meses, nada mm. o menos. Y, y bueno, lo que quiero es eso: no perderme nada, ir a todas partes y vivirlo. Intensamente. A sí. Muy bien, pues ahora eh, lo que vamos a hacer con vosotras, si os parece, es queremos que la gente que está viendo el casal, que está viendo el programa, es con les conega a Millor más profundamente, más personalmente. Y para eso nos hemos elaborado. Unes preguntetes a Millordit unas cuestiones chiquitíbues para que ellos contesten al que eh, volvemos a ver de la vida personal de Clara y de eh, Cristina. mare y Filla que eh, aquí están en el carre de Falleres Machors de Gandía para en 2022. Así que si os parece, nem abore eh, les preguntamos de así del Casal, Anemaya. El, el de la presentación y el de la cría. Eh, mi ajedrez electrónico. La presentación y el festival infantil. Ser Fayera Mayor. Harry Potter. La cena de Navidad. Eh, Matemáticas. Rubén va a mi clase, tiene mi edad y es muy buen amigo. Eh, es Estar el día del de festival infantil con toda mi corte y todo. La crida y estar con mi madre. El de, el de la presentación, el color ciruela. Mis hijos. Uf. Bueno, pues cuando, cuando, me, cuando me propusieron ser fallera mayor. Sinceridad. Ver a mi hija pasar por la pasarela. Desde que tengo hijos de verano, Sergio Dalma, eh, que se hagan unas fallas normales. Y, y poder vivirlas a tope con, con las, cort con las con dos cortes y con los padres de la corte infantil eh, felicidad y que se disfrute este año que ya queda muy poquito ahí hemos tenido estas respuestas eh, efectivas y ahí sí de esta forma nosotras les hemos conegudes mol profundamente a Clara a Cristina les doy falleres mayores que ahora ya sí que les queda la recta final a las dos gracias por venir gracias por estar aquí en el museo en este espacio tan tan importante que tenemos en la ciudad de Gandía y os deseamos lo mejor para el año y para lo que queda que aún os queda muchísimo porque no solo acaban las fallas cuando acaba la crema o en el día 19 sino que siguen tenéis mucho tiempo por delante que estáis a mitad de camino todavía y disfrutéis muchísimo y muchísimas gracias por venir a vosotros muchas gracias gracias muchas gracias gracias a estos dos falleres grans fallers majors de Gandia que han estat amb nosaltres inaugurant, posant-li la clau abans del Mogadè, ara eh, Clara i Cristina, amb elles hem començat a obrir un casal que va ser molt intens ja els adelante que tindrem de tot entrevistes, actualitat, agenda, tot així a la televisió de Gandia i comarca Telesafor, recorden en, eh, en HD en alta qualitat i per streaming telesafor.com. El proper dia molt més i millor, així obrirem de nou el casal faller a, a, a Telesafor. Adeu!